Aquí, si se puede elegir, la lucha volvería al gol de la ira. Y la lucha me domina. Butoni enfadati. Butoni, Enfadati. ya sé que estàs molt enfadat. Butoni, estàs molt enfadat perquè la bruixa t'ha fet un encanteri. Que t'ha fet un encanteri la bruixa. Per això estàs molt enfadat. Enfadati, Butoni, enfadat. I a tu t'agrada estar enfadat? No, Vols que t'ajude? no, Però estic aprenent a ser una bona bruixa. no. Butoni enfadat. Ja, Butoni, Sí. tu vols tornar al llibre dels espantacriatures amb els teus amics? Sí, sí. Doncs deixa que t'ajude. Vine cap ací, que jo et trauré del món de la ira. Vale, d'acord. Vine cap ací. Butoni enfadat. Butoni enfadat. Ai, Butoni, Sí. ja sé que estàs molt enfadat, eh? Enfadat. Estàs molt enfadat, Butoni. Vale, quédate así. No pasa nada. Como loco, Butoni. Vale, Butoni. Tranquil, Butoni, que jo faré un encanteri. Mira, ja sé què faré. Faré un beuratge. Tu pa callar. No, tot allò. A veure, Butoni. Queda tranquil ahí, ¿vale? Tranquil. Ya lo sé, ya. A veure. Mira, tú en la mano. Butoni enfadat. Tú ya has pasado. A veure.